Bona tarda, estudiosos de Sant Llorenç del Munt i l'UBAC participen avui en una trobada a Matadepera per conèixer les últimes investigacions que s'han fet sobre el parc natural. De seguida els ho expliquem abans, però repassem d'altres qüestions al sumari. L'enginyer Enrique Cabrera ha ofert una conferència sobre la necessitat de ser més eficients en l'ús de l'aigua i l'energia. La xerrada s'emmarca al cicle d'aigua, societat i sostenibilitat de la Fundació Mina. El Club Natació Terrassa construirà un aparcament amb 160 places dins les seves instal·lacions. La mesura pretén solucionar el dèficit històric de places d'estacionament a la zona. El restaurant Capritx manté un any més i ja en són 4 la seva estrella Michelin. L'establiment, regentat pel xef Artur Martínez, és l'únic del Vallès Occidental que obté aquest reconeixement. Que el Parc Natural de Sant Llorenç té una població d'uns 300 senglars o que s'hi ha trobat esperó de bolós, una flor que feia més d'un segle que no es documentava a la muntanya vallesana. Són només alguns dels estudis que s'han presentat a la 8a trobada d'estudiosos del parc que durant tot el dia se celebra a Matadepera. Feia més d'un segle que els botànics no trobaven aquesta flor al Parc Natural de Sant Llorenç. Es diu esperó de bolós i només viu aquí, al Priorat i a la Noguera. Membres del Centre Excursionista de Terrassa la van poder documentar fa pocs mesos i s'han fet estudis genètics que demostren que l'espècie de Sant Llorenç és la baula de les tres, és a dir, que conté tots els components genètics. És una de les investigacions que s'han presentat en la 8a trobada d'estudiosos de Sant Llorenç del Munt i l'UBAC. Més d'un centenar de persones han escoltat les 33 ponències, 33 estudis que s'han fet sobre el massís en els darrers mesos. Una altra d'elles explica el seguiment de la població de senglars d'aquestes muntanyes, uns 300 animals. A partir d'aquests estudis s'ha signat un conveni de col·laboració entre la Generalitat de Catalunya, la Universitat Autònoma i la pròpia Diputació per continuar mantenint aquests estudis i trobar un pla de gestió que sigui homologable i extrapolable a altres zones mediterrànies. El 1987 es va organitzar la primera trobada d'estudiosos del Parc Natural. Des de llavors, cada 4 anys s'ha celebrat una. Aquest dijous, Matadepera ha acollit la 8a. Des del principi, aquestes trobades han aplegat els diferents estudiosos d'aquestes muntanyes per fomentar l'intercanvi i la comunicació interdisciplinària. Històricament han estat un aparador on la societat científica ha pogut presentar els seus treballs de gestió, zoologia, botànica, patrimoni històric, ecologia i geologia. La jornada està organitzada per l'Àrea d'Espais Naturals de la Diputació amb col·laboració amb l'Ajuntament de Matadepera. Aquest dimecres s'ha presentat a Terrassa la Plataforma en Defensa de la Sanitat. Un dels objectius de l'entitat, formada per professionals i usuaris, és intervenir en les llistes d'espera. Neix a Terrassa la Plataforma en Defensa de la Sanitat, una entitat que aplega tant a professionals del sector com a usuaris descontents. Aquest dimecres s'ha presentat a la seu de l'Associació de Veïns del Cementiri Vell. El seu objectiu és ajudar aquelles persones que volen presentar una reclamació per un mal servei i que per desconeixement o por no poden o no s'atreveixen a fer-ho. Que la gent defengui els seus drets. I quan dic que defengui els seus drets és ajudar-lo a presentar les reclamacions. Hi ha molta gent, sobretot gent gran, no s'atreveix a reclamar per por o perquè l'atabalen o no sé què. No, nosaltres el que intentarem des d'aquesta plataforma és escriure-li la reclamació, presentar-la i després fer-li el seguiment, que aquesta persona no se senti mai sola. La Plataforma en Defensa de la Sanitat és hereva de les mobilitzacions que els darrers mesos s'han fet davant de Mútua de Terrassa i que demanaven al govern que aturés unes retallades que malmetien, al seu parer, un servei bàsic i essencial dels ciutadans. Aquest deteriorament del servei s'ha vist sobretot en les llistes d'espera que han augmentat considerablement. Tinc uns quadres que van de l'evolució del 2010 al 2013 i les llistes de Terrassa són una mica terrorífiques, així de clar. En algun cas, Terrassa està amb un 91% d'increment de llistes d'espera de diagnòstic. 10 operacions és una mica menys. La plataforma ha deixat clar que no vol jutjar cap diagnòstic de cap professional, però sí intervenir en aquelles esperes massa llargues que repercuteixen en la malaltia del pacient. Cada dimecres es reuniran a la seu de l'Associació de Veïns del Cementiri Vell.
L'eficiència en el consum de l'aigua i l'energia ha centrat la desena conferència sobre el cicle de l'aigua, societat i sostenibilitat que des de 2004 organitza la Fundació Mina d'Aigües de Terrassa. El catedràtic de la Universitat Politècnica de València, Enrique Cabrera, ha reclamat la necessitat de ser més eficients. Millorar l'eficiència en el consum de l'aigua perquè la despesa en energia sigui sostenible. Aquesta és la principal conclusió que ha arribat l'enginyer tècnic Enrique Cabrera en la seva conferència sobre la necessitat de ser més eficients en l'ús de l'aigua i l'energia que ha fet aquest dimecres al vespre a Diari de Terrassa. El catedràtic de la Universitat Politècnica de València també ha destacat la necessitat de recuperar els costos de les grans infraestructures hídriques com a forma de finançament del manteniment quan aquestes siguin velles. No hay que subir el agua porque sí, hay que recuperar los costes. El agua no tiene que ser ni más cara ni más barata. Si yo voy y cojo un cubo de arriba del tejado, no tengo que recuperar ningún coste porque llega de la naturaleza. Yo tengo que recuperar los costes que ser sostenible y tener agua de calidad en mi grifo cuesta, ni más ni menos. Y la eficiencia sirve para que pueda hacer eso con la menor cantidad de dinero posible. Tenemos que ser más eficientes. ¿Por qué? Porque cada vez somos más, porque cada vez los recursos están más presionados, porque cada vez el agua soporta mayor presión. Cabrera ha conclòs que estalviar aigua és estalviar energia i que cal ser més eficient per fer el sistema hídric sostenible. Aquesta és la desena conferència sobre el cicle de l'aigua, societat i sostenibilitat que des del 2004 organitza la Fundació Mina d'Aigües de Terrassa. Terrassa s'ha sumat a la commemoració del Dia Universal dels Drets de la Infància. La jornada va celebrar-se aquest dimecres amb diferents activitats, entre elles una xerrada organitzada per l'Àrea de Serveis a les Persones de l'Ajuntament de Terrassa, una conferència a càrrec de Sílvia Palou, la psicòloga i mestra d'Educació Infantil, va oferir la seva ponència a la Biblioteca Central, un acte per parlar del joc com a eina de creixement personal. Avui, concretament, ens centrarem en la... Jo volia agrair, primer de tot... També s'ha organitzat una activitat al Col·legi d'Advocats en commemoració del Dia Universal dels Drets de la Infància. Aquest dimecres s'han pogut veure dues projeccions, dos treballs al voltant de la pobresa infantil a Catalunya. D'una banda, Els Tres Llops, una feina dels alumnes i professors de l'Hospital de Dia d'Adolescents de Mútua de Terrassa. I de l'altra, el documental Trencant l'espiral de la pobresa infantil, de l'equip de TV3 Latituds. Després s'ha pogut seguir un debat sobre aquesta temàtica conduït i moderat per Joan Tamayo, membre de la Comissió de Defensa dels Drets Humans del Col·legi d'Advocats. Les entitats alerten que no tenen més capacitat. L'escola al CIM forma part del programa europeu Comenius, una iniciativa d'intercanvi d'alumnes que treballen temes en comú. Aquesta setmana el centre terrassenc rep la visita d'un grup d'alumnes d'Àustria, Polònia i Turquia. L'Escola al CIM rep la visita aquesta setmana dels alumnes estrangers del programa d'intercanvi europeu Comenius. Aquest programa consisteix en treballar un determinat tema i després posar-ho en comú amb les escoles associades de diversos països europeus. En aquest cas, són una vintena de nois i noies d'Àustria, Polònia i Turquia que han exposat en anglès el treball realitzat. La trobada s'ha fet al centre cívic de Can Aurell, on hi han assistit una cinquantena d'alumnes de quart d'ESO del CIM. Aquest és el quart projecte Comenius en el qual l'escola participa. És un repte a nivell d'organització. També pensem que és una manera de fomentar la llengua anglesa, que entenguin que l'anglès avui en dia és una llengua vehicular amb aquest tipus d'intercanvis. És interessant conèixer altres realitats d'altres països, veure que són molt diferents en moltes coses. Aquest cop el tema a desenvolupar ha estat l'esport i la salut, dos factors que es volen potenciar en l'educació dels joves europeus. I a més nosaltres ho organitzem de manera que els alumnes que venen de fora són acollits a casa dels alumnes nostres, no? Dels que participen en el projecte. O sigui que també té per objectius, a part d'això que he dit, doncs, practicar l'anglès, establir vincles de relació, d'afecte amb aquests altres alumnes, perquè després, durant aquests dos anys que dura el projecte, aquests alumnes també viatjaran als altres països. El projecte Comenius està subvencionat per la Comissió Europea i dura dos cursos, amb dues trobades per any. Al febrer seran els alumnes del CIM els que viatgin a Àustria. Continuen els actes de la Setmana Europea de la Prevenció de Residus, organitzada pel Servei de Medi Ambient i Sostenibilitat de l'Ajuntament. Aquest dijous al matí s'ha celebrat una conferència a la Biblioteca del Districte 3 sota el títol «La roba sense ús,
un residu amb valor, a càrrec del president de l'empresa de reinserció social i laboral Edat l'Encant, Esteve Ràfols. A la xerrada també ha assistit la regidora de Medi Ambient i Sostenibilitat, Eva Herrero. Això ja és un standing europeu, no? Que nosaltres també ens donen una part de la roba. I els Mossos d'Esquadra han detingut dues persones a Ripollet. Estan acusats de retenir i obligar a treballar en condicions inhumanes dos ciutadans romanesos. Els detinguts ja han ingressat a presó. Segons la policia, els dos treballadors vivien en un estat permanent de terror, rebent amenaces i pallisses perquè no sortissin a l'exterior. Els Mossos els imputen els delictes de coaccions, amenaces, lesions, detenció il·legal i tinença il·lícita d'armes. Tant el detingut com les víctimes són de nacionalitat romanesa. La investigació es va iniciar arran de la denúncia d'una dona a Romania que manifestava que el seu marit es trobava treballant en contra de la seva voluntat en un taller situat a la localitat de Ripollet. La coordinació policial internacional entre els dos països va permetre iniciar una investigació a partir d'aquestes informacions. Els detinguts van passar a disposició judicial davant del jutjat d'instrucció número 4 de Cerdanyola, que en va decretar el seu ingrés a presó. Moment ara per als esports. El Club Natació Terrassa disposarà de 160 places d'aparcament dins de les seves instal·lacions. S'habilitaran a l'espai de les pistes de patinatge i de bàsquet i ocuparan també la superfície on hi ha les dues pistes de tennis. La mesura pretén solucionar el dèficit històric d'aparcament a la zona. El Club Natació Terrassa construirà un aparcament dins de les seves instal·lacions. És l'acord al qual han arribat l'Ajuntament i els màxims responsables del Club Agarenc en una reunió celebrada aquest dimarts. En total seran 160 places que es construiran a una part de l'espai destinat a les pistes de patinatge i de bàsquet i també en la zona que ara mateix ocupen les dues pistes de tennis. L'entrada serà pel carrer dels Jocs Olímpics en la porta que dona accés a les pistes de patinatge. La mesura pretén solucionar el dèficit històric de places d'aparcament de la zona. Ni l'aparcament al pàrquing de l'Estadi Olímpic ni les facilitats per arribar al natació en bicicleta solventaven el motiu de major insatisfacció per als socis, que ho havien mostrat reiteradament a través de les enquestes que havia fet el club. Fins i tot, molts socis s'havien esborrat al no trobar aparcament a la zona. Una problemàtica, doncs, que es vol solucionar, ja que des de la natació es considera prioritària i estratègica per al desenvolupament futur de l'entitat. No hi ha dates per iniciar les obres, però des del club s'assenyala que es farà amb la major celeritat possible. Tindrà un cost de prop de 60.000 euros, una inversió que serà ràpidament amortitzable. I és que els socis que vulguin accedir al pàrquing hauran de pagar una quota que des de la natació s'ha qualificat de simbòlica. De fet, el preu podria estar per sota de la tarifa actual dels estacionaments de Zona Blava que hi ha a la mateixa Avinguda Van Marcet. Paral·lelament al pàrquing, es construiran dues noves pistes de pàdel, ampliant-se a 11, mentre que a les instal·lacions del club, el Pla del Bonaire concentrarà tota l'oferta de tennis. Es construirà una tercera pista. En la reunió també es va tractar el trasllat de la biblioteca del districte 5, ja que és la menys visitada de la ciutat. Hi ha una escala i em va dir el metge que... Diumenge es va celebrar l'Atlètic la final de la Copa Catalana de Trial, una prova que va estar marcada per la pluja. Joan Figueres va guanyar la competició. El podi el van completar Pol Tarrés i Oriol Roca. Les instal·lacions de l'Atlètic Terrassa van acollir diumenge la final de la Copa Catalana de Trial. Era l'última prova del circuit català que constava d'un recorregut mixt tant per zones naturals com d'altres d'artificials. Els participants havien de superar dues vegades les 5 zones del circuit en un temps inferior a les 4 hores. L'aigua caiguda hores abans va provocar que el recorregut estigués molt lliscant, tot i que durant el matí la pluja va donar una petita treva. Aquesta última prova arribava més emocionant que mai, ja que els dos primers classificats de la general estaven separats només per un punt. El maresmenc Pol Tarrés acumulava 60 punts per sobre del fins aleshores líder Joan Figueres, que va perdre la primera posició en la penúltima prova disputada a Òrrius a l'octubre. Figueres, però, va ser decisiu a Can Sales. Va encapçalar la classificació al final de la primera volta amb 16 punts, mentre que Tarrés, amb 23, només va poder ser sisè. En la segona volta, Figueres ha quedat relegat a la segona plaça, ja que un inesperat Oriol Roca s'ha posat primer gràcies a la puntuació de les dues voltes i ha acabat guanyant la prova. Tarrés no ha pogut millorar la seva actuació i s'ha hagut de conformar amb la vuitena posició. Després de Figueres i Tarrés, el podi en la classificació general l'ha completat Oriol Roca.
Els guanyadors en la categoria Kids Cup van ser Arnau Ricard i Jordi Povedano. En principiants, el triomf va correspondre a l'andorrà Gaudi Vall, mentre que Arnau Crespo i Martí Aran s'han fet amb la victòria en la Big Infantil respectivament. Eloi Palau ha estat el vencedor en categoria cadet. La Federació Espanyola d'Atletisme ha donat a conèixer el rànquing per clubs, una classificació que surt dels punts assolits pels atletes en els campionats d'Espanya de les diferents categories. La Unió Atlètica Terrassa ha sumat aquesta temporada 18 punts, situant-se en el 21è club català i en la posició 128 a tot Espanya. L'ascens de la UAT es deu, sobretot, a l'actuació d'atletes com Jenna Stephens, que en el cross Ciutat de Mataró, disputat aquest passat cap de setmana, va pujar al segon esglaó del podi en la categoria cadet. Amb aquest segon lloc, l'atleta garenca suma ja 14 punts en la lluita per ser seleccionada amb Catalunya per disputar el cross internacional d'Elgoibar, que tindrà lloc al gener. Seria la seva primera convocatòria amb la selecció catalana. En el cross Ciutat de Mataró també cal destacar el segon lloc aconseguit per l'equip femení juvenil de la UAT. La guia Michelin ha renovat la seva guia gastronòmica per al 2014 amb l'esperada concessió de noves estrelles als millors restaurants. El Capritx de Terrassa manté un any més la seva estrella i ja en són 4 que obté aquest reconeixement. El restaurant regentat pel xef Artur Martínez es caracteritza per oferir un menú de degustació que reivindica els productes de proximitat i els sabors tradicionals de la comarca. El Capritx és l'únic representant del Vallès Occidental amb una estrella Michelin. 5 establiments catalans han obtingut aquest cop la seva primera estrella. Era, suposo que era vocacional, però havia de néixer. No? Jo ja venia d'això, venia de família, no? Però mai m'havia volgut dedicar. I nou reconeixement a la feina de l'ESCAC. L'Acadèmia del Cinema Català ha preseleccionat els 10 curtmetratges que aspiren a un Premi Gaudí. D'aquests, la meitat porten segell de l'Escola de Cinema, ubicada a Terrassa. L'Acadèmia del Cinema Català ha anunciat els 10 curtmetratges preseleccionats als Premis Gaudí d'aquest any. La meitat tenen a veure amb l'ESCAC, ja que o bé estan produïts per aquesta Escola de Cinema amb seu a Terrassa o bé per la seva productora Escándalo Films. Es tracta d'Adri, dirigit per Estíbali Torresola, i Alianza, de Camila Mantovani, pel que fa a la producció de l'ESCAC, i de Hermanos, de Gerard Martí, La Gallina, de Manel Raga, i Nadador, de Dani de la Orden, aquests tres produïts per Escándalo Films. Comença d'aquesta manera la cursa de la 6a edició dels Guardons del Cinema Català, que un any més volen distingir les pel·lícules i els professionals catalans en la tasca feta durant el 2013. Després de les votacions dels acadèmics, dels 10 curtmetratges preseleccionats per un jurat de professionals del món del cinema, en quedaran finalment 4, que seran els candidats a rebre el Gaudí al millor curtmetratge. Aquest any s'han inscrit 41 treballs en aquesta categoria. En aquesta edició s'ha acotat la durada dels curtmetratges a 40 minuts i no ha calgut que la productora estigui domiciliada a Catalunya. La lectura de les 4 nominacions de cadascuna de les 22 categories dels Premis Gaudí tindrà lloc la primera setmana de gener de 2014 i tot seguit s'iniciarà la segona volta, que finalitzarà el dia 27 de gener. La gala de lliurament dels guardons se celebrarà diumenge 2 de febrer al Barcelona Teatre Musical. I arribem al final de l'informatiu i avui ho fem amb l'exposició de pintura de Rosa Torres, que aquests dies es pot veure a l'espai GEDAR. Es tracta d'una reconeguda artista valenciana que ha realitzat més de 60 exposicions individuals de la seva obra en galeries privades i institucions. A més, ha participat a més de 200 exposicions col·lectives. La mostra de l'espai GEDAR, que plega 27 pintures, es podrà veure fins al 12 de desembre. D'aquesta manera arribem al final de l'informatiu d'avui. Moltes gràcies per la seva atenció i que acabin de passar una bona tarda.